I davant nostre tenim una bota de fusta de 2x2, que és l'element que va permetre passar de l'adob artesanal estàtic amb les tines amb un adob ja industrial. Quan es treballava amb les tines, el procés d'adob durava gairebé 8 mesos. L'adob d'una pell vacuna dintre d'una bota com aquesta podia durar només 7 dies. Comportava dos canvis, el reactor recipient i també el tipus de tenir que fèiem servir, que era extractes de fustes, d'escorces o bé de beines vegetals. Segons les referències que tenim, la bota apareix per allí l'any 1905 com a reactor per adobar. Havia estat inventat a Turín per un adober italià que es deia Secundo Durio. Els edificis que feien servir els blanquers artesanals, imaginem-se a la baixada de Sant Antoni, tots tenien entrada per la baixa de Sant Antoni, però la part humida estava al sota. Però al sota del cantó del rec no tenien una sortida fàcil i no hi havia accés amb cable. Es havia d'entrar en molts puestos a peu, de manera que havien d'entrar per la baixa de Sant Antoni i baixar per una escala. Vol dir que tota aquesta bota havia d'entrar a peces i a trossos perquè pogués passar per l'escala i un o dos homes poguessin anar baixant. La mida dels 2 mesos 25 i l'amplada d'aquestes fustes respon a la mida dels arbres de la comarca, pins, i tenien, roures. Tota la circumferència està formada per unes peces que se'n diuen belgues. En aquest forat s'hi posava el que se'n diu la bitlla. Era el que donava moviment a les pells, perquè si no hi haguessin les bitlles, les pells farien un munt de pells aquí i anirien relliscant per la vora, però no tindrien moviment. La tapa de la bota, el que tanca aquesta circunferència, que se'n diu el fons. Perquè, esclar, si aquí tenim de posar-hi una roda dentada, no tenim més remei que posar un reforç aquí on collar aquesta roda i que ens surti de la vora de la bota per poder posar aquí un pinyó que ens faci donar les voltes que toqui. I a l'altre cantó hi havia una peça sense engravacions, que era la creuera. Tot això era de fundició. I aquesta peça, que també era important, eren els esclops. I el que aguanta aquesta estructura són aquests anells d'acer. L'última feina que es feia era fer el forat de la tapa. La tapa que anava aquí, hi havia d'haver uns ferros allí on s'apretava amb aquests volants per tancar-la, feia 35 quilos. Per accionar aquesta bota feia falta una força de tracció, que aquesta força de tracció en aquella època ens la donava un embarrat. El motor feia anar a l'embarrat. La corretxa, que era de pell, es feien aquí volada també, pell engreixada, podia fer 100 quilos, o sigui, era una peça important. La feina d'aquesta bota era donar moviment a les pells i amb aquest moviment, bellugar la pell, en aquest sentit, feia un efecte de bombeig dels tanins cap dintre la pell. Dintre d'una bota normalment s'hi posaven 1.200 quilos de pell i uns 1.800 litres d'aigua. A partir dels anys 70, quan es va obrir l'economia d'Espanya, van començar a venir fustes de Guinea. Eren arbres molt grossos, de l'Àfrica, i són el tipus de fusta que normalment es fa servir per construir els vaixells o els iots. Una bota de pi podia durar 25 anys. Quan podies tenir una bota de melis, bolondo o teca, aquelles botes duraven fins a 40 i les de bolondo fins a 60 anys. N'hi ha aquí a Igualada que tenen 60 anys i encara treballen. Quantes botes hi havia a Igualada? Al màxim es calcula que van ser unes 800, al voltant d'unes 800 botes d'aquesta mida. Encara en queden.